A París hi podríem anar per moltes raons, eh? Una mica per aquest Roland Garros, dèiem ara, la victòria de Nadal, Sant Denis i la ressaca de la final de la Champions, però el David ens proposa una altra mena de ressaca, si és que hi hem d'arribar, eh, David? Però em dius que ens esperes a una església, la de Sant Ambrosi, al districte 11, amb una cervesa a la mà. Això m'ho has d'explicar bé, eh? Ai, els monjos. Doncs cap allà que anem. Ja us hem explicat en aquest espai altres vegades els problemes que té França per conservar el seu importantíssim patrimoni, sobretot monumental. Fa uns mesos us parlàvem en aquest mateix espai de què passava amb el castell de Chantilly, que demanava directament diners als particulars per poder seguir endavant. Doncs bé, avui us volem parlar d'aquesta cervesa, la Sant Ambrosi, i d'aquesta església que tenim al darrere i que porta, de fet, el mateix nom. És l'església de Sant Ambrosi, li diuen aquí a París la catedral de l'Est, i està ubicada, com bé deies, Lídia, al districte 11. I és important assenyalar-ho perquè està molt a prop del Bataclan, allà on va haver-hi els atemptats del novembre del 2015. I és arran d'aquells atacs que una de les seves capelles, la capella del record, la capella del Calvari, també dita, s'ha convertit en la més visitada d'aquesta església. Així és com està ara. S'ha convertit en lloc de recolliment per a aquelles persones que vulguin recordar les 130 víctimes d'aquells atacs, però amb aquest estat, parets absolutament negres pel pas dels anys, pel fum de les espelmes, i també hi ha hagut actes vandàlics que han deixat la capella, doncs, en circumstàncies força penoses. El cas és que s'han fet proves per mirar de fer una restauració i veure com quedaria després d'una bona neteja, i el resultat és notable. Ara bé, per fer això calen 250.000 euros. Què s'aconseguiria? Doncs netejar totes aquestes parets, també fer una reforma d'aquestes figures. Ja veieu, Santa Maria, Jesucrist i Sant Joan, que tenen alguns defectes a la seva estructura. Doncs bé, es tractaria de renovar aquestes estàtues i també de buscar algun lloc, alguna cosa més que aquesta placa que ara recorda les 130 víctimes d'aquells atemptats. A França, des del 1905, arran de la separació entre església i estat, les esglésies, els monuments religiosos, són propietat de l'Ajuntament de París. En aquest cas, i reconeix que no té diners per fer front a aquesta reforma, aquests 250.000 euros que costaria reformar aquesta capella. Per tant, estan disposats a escoltar qualsevol iniciativa privada, i en aquest cas l'Església també dona suport al fet de que uns particulars vulguin haver creat o hagin creat aquesta cervesa, que en part entra dins d'un projecte més gran de la catedral de Notre-Dame, que acull la Fundació pel Patrimoni, pel Futur del Patrimoni de París. Per tant, l'Ajuntament de la capital francesa acull amb els braços oberts la creació d'aquesta cervesa. Donc les services nous ont tout de suite aidé à mettre en œuvre ce projet, tout en nous disant qu'il y a déjà beaucoup de choses à restaurer dans l'église et qu'on n'a pas toujours les fonds, on n'a même pas du tout les fonds pour le faire. D'où la collaboration qui s'est tissée entre la mairie de Paris, nous, et la Fondation de l'avenir du patrimoine à Paris, qui dépend de la Fondation Notre-Dame, qui nous permet de récolter des dons de mécénat qui soient tout à fait défiscalisés. Ah, la idea de fer la cervesa, com surt, David? Vi de missa, mira, encara ho veuria una mica més, però cervesa? Doncs, no, monjo. Doncs surt d'aquí, del barri, d'aquest districte 11 de París. Hi ha una forta tradició en aquest districte, doncs, del que aquí s'anomenen brasseries, que són els llocs on es fa la cervesa artesanal. És una moda dels darrers anys, però que d'alguna manera embranca amb una altra tradició que hi havia a prop del canal Sant Martin. No som gaire lluny d'aquest canal que toca gairebé a la plaça de la República de París. Doncs bé, el novembre de l'any passat l'Església va fer la crida: tenim un problema, necessitem diners, no sabem d'on treure'ls, i alguns joves de la parròquia van respondre amb aquesta iniciativa, la iniciativa de crear una cervesa que, un cop solucioni, si arriba a solucionar els problemes que està en aquesta capella, pugui contribuir també a la restauració d'altres monuments, no només del districte, sinó de tota la ciutat. Van proposar aquest projecte a l'Església, el van proposar a aquesta Fundació pel Futur del Patrimoni de París, i també el van proposar a un dels obradors que fan cervesa aquí al districte. Aquest obrador va accedir a fer
gairebé 2.000 litres de cervesa a preu de cost, és a dir, només s'ha de pagar el que costa, no hi ha cap benefici per ells i tampoc hi ha cap benefici pels impulsors d'aquesta iniciativa. Per tant, tots els diners que es recaptin van a parar directament a la restauració d'aquesta església. És una mica aviat, això tot just s'ha posat en marxa, però la primera valoració que fan els impulsors d'aquest projecte és força positiva. On paye la production, donc ça fait partie de nos charges, effectivement. Et après, une fois qu'on a retiré tout ce qu'on devait payer, tout l'argent qui nous reste derrière, le bénéfice est reversé entièrement à la restauration de la chapelle. C'était un peu audacieux, nous, on ne savait pas du tout comment on allait réagir. On se rend compte qu'il y a un certain potentiel, donc on espère pouvoir rebrasser de la bière derrière, parce que ce n'est pas évident de pouvoir brasser plus que 2000 litres d'un coup quand on ne sait pas les clients qu'on peut avoir derrière. Mais c'est sûr que maintenant qu'on a vu que ça fonctionnait, on va sûrement se relancer et redemander à la brasserie de nous suivre peut-être sur 4000 litres, on verra bien. Je pense que leur idée, mais vous pourrez leur demander, vient de la réalité du lieu, de se dire, bah tiens, on va répondre en brassant une bière, parce que là, ça se fait ici, sur le bord du canal Saint-Martin ou un petit peu au-dessus, et on va répondre de manière festive à un événement de mort qui a voulu mettre fin à cette fête fraternelle. Voilà. Ah, si la cosa funciona, David, no sé si potser se'ls gira feina, perquè no sé si hi ha moltes esglésies a París en una situació similar. Així és, Lídia. A París hi ha 85 esglésies, capelles i basíliques. Algunes daten del segle XII. La meitat estan catalogades com a monuments històrics. Hi ha dues, la de Saint-Merry i Notre-Dame de Lorette, que justament estan en una llista de monuments a tot el món que corren perill important. L'Ajuntament n'és propietari, com deien, i és l'encarregat d'aquesta restauració. Però en 5 anys ha invertit més de 80 milions d'euros. L'Estat n'ha portat 11 més i amb això no n'hi ha prou per fer front a totes les restauracions necessàries, bàsicament perquè la majoria d'aquests diners se'n van a dues de les esglésies de París, la de la Madeleine i també la de Sant Agustí. És aquí, a Sant Agustí, el 2014, quan la caiguda d'una pedra va fer que sortís aquesta iniciativa, aquesta que es creés, aquesta fundació del futur del patrimoni de París. Ells han aportat des de llavors 8 milions d'euros i són ara els que justament promouen i agraeixen iniciatives com aquesta. Només un apunt, Lídia, no l'hem obert encara, és una mica d'hora, a dir-vos que una de les curiositats d'aquesta cervesa és que dins hi ha mel. I per què mel? Doncs perquè Sant Ambrosi és justament el patró dels apicultors. Ai, no sé si sóc molt amant d'aquests invents, però bé, escolta'm, obre-la, prova-la, a l'hora de l'aperitiu parisenc, que no sé quin... Home, una mica a l'hora del dinar parisenc ja deu ser l'hora de l'aperitiu. Aquí sí que és d'hora, però allà a París, no? Justet. Quina horeta, més o menys. D'acord. Ja ens diràs què tal està. David, moltíssimes gràcies. Veig que ha arribat l'estiu també a París, cosa que celebrem. Cuida't molt i fins la propera. Fins la propera, que vagi bé, Lídia. Que vagi.